endavant. I se li la paraula, senyor Roca, moltes gràcies. Explicar el que fem, per què ho fem, com ho fem, no? Com d'alguna manera doncs, que ens ha permès poder somiar. Ens ha permès poder fer ser feliç fent el que t'agrada fer. I nosaltres som molt afortunats perquè ens aquesta. Que nosaltres ja no només s'espera que donem bé de menjar, òbviament cal donar ficar-ho de la manera més entenedora possible. Els meus germans ho van decidir més tard i per raons diverses cadascun d'ells, però finalment vam acabar d'una ciutat petita com Girona, nosaltres volíem muntar un restaurant gastronòmic. Devia pensar estar sonats. El nostre pare directament ens deia que no ho féssim de cap manera. Ha passat un temps, ho hem viscut en plenitud, ens ho hem passat molt bé, hem viscut un èxit de la cuina catalana, no? De la cuina que d'alguna manera ha vist com això. Sí, exacte, mirada que la tradició, que aquest arrelament a la tradició et permeti volar igualment, no? I per tant, per poder volar has de ser idealista, has de ser romàntic, has d'il·lusionar-te per coses que permetin poder fer que el teu ofici sigui divertit, sigui diferent cada dia, que puguis doncs, tenir aquesta capacitat per seduir a la gent que ve de l'altra punta del món a buscar una experiència gastronòmica a casa teva, no? Això és d'una gran responsabilitat. Exacte, mirar de donar-li la volta, no? a la pressió i a la tensió, donar-li la volta, mirar de que en lloc de viure una tensió puguis viure una oportunitat i de que tot això es tradueixi doncs, en el teu entorn, no? de que tot això sigui un motor per poder fer coses de responsabilitat social, mediambientals, cosetes. Jo crec que ara els cuiners que tenim aquesta mena d'altaveu, no? Que els cuiners ara se'ns escolta, no ha passat mai a la història com ara, no? Que els cuiners se'ns escolta. La veritat és que l'alimentació i la cuina en si és una eina molt útil per transformar el món també, no? I per mirar que la gent mengi amb més seny, amb més coneixement de la nutrició.